Benvinguda a casa. Benvinguda a la vida. Benvinguda al valencià. La Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València ha creat la campanya La Benvinguda a Casa, destinada als futurs pares i mares, amb el propòsit d'impulsar la transmissió generacional de la nostra llengua. I és per això que, amb la complicitat de les comares, la campanya vol obsequiar els nous pares i mares amb una original caixa que conté el llibre CD Bressoland, un pitet, una tira per al xupló, un adhesiu per al cotxe i uns fullets amb suggeriments per al nom del nadó i recomanacions per a fomentar la lectura des del primer moment. La campanya, que compta amb la col·laboració de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la Fundació Bromera per al Foment de la Lectura i Andana Editorial, vol animar els nous pares i mares a viure en valencià eixos primers passos per a formar una família. Un període ple de tendresa i alegria, però també de moments per a la reflexió. La Benvinguda a Casa es completa amb un espai web basat en el contingut del llibre CD Bressoland, des d'on es poden escoltar en línia les adaptacions musicals d'11 cançons de bressol valencianes i conèixer un poc la seva història i les variants arreplegades en els diferents cançoners. Bolquers, farinetes, pitet, sonall... Que bonic és criar, acaronar, educar i estimar en valencià.